Avui hem vingut a visitar un d'aquests racons amagats del Prepirineu. Som a la part alta de la vall d'en Bas, just d'entre el límit entre la Garrotxa i el nord d'Osona. En aquest indret feréstec de la nostra geografia, ocupat tan sols per aïllats vasos, hi ha una raconada coneguda com les Escletxes de la Freixeneda, anomenada també com les Correjades. És un lloc molt especial, amb morfologia caòtica causada pel trencament del terreny. Amagada dins d'un extens vessant boscós, no és visible fins que t'hi aproximes, i és aleshores que te n'adones de la seva magnitud i també de la seva bellesa. Quan te n'endinses, és com si recorressis una laberíntica sala d'art. Estructures rocoses, tonalitats de llum i cromatismes que a poc et van sorprenent i destorbant amb el seu desordre mil·lenari. Tota una experiència pels sentits. L'esquerda principal. Uau! Però no havíem visitat aquesta. Quina? Impressionant, això, eh? Quina fundària. Xulo. Ja parlem en compte, eh? Aquesta és sense la foto? Mare de... Aquí hi ha un pas estret, a veure com ens ho trobem. Ah.
Passa les sobres, a veure. No tira? Vale. Vés encaixant, eh? Ara ja està. No respiris ara, no respiris. No respiris. Ja estic. A més, aquí dalt. No, no, aquí, Joan. Aquí. Va, Joanet, que tu estàs prim. Aquí. Rosa, Rosa. No hi ha l'altre?